7 de la tarda no es una altra aquesta. Cristina, això a les 4 hores. Les generacions inferiors, les vostres, Ràdio Andorra, què? Tu havies escoltat Ràdio Andorra? I el més important, treballes? No més També donar les gràcies a totes les persones que ens acompanyen avui en aquesta una interessant taula rodona sobre el paper de la ràdio avui. Un debat, com podran comprovar en la lectura d'aquest llibre, el país era una societat i una economia tancada. Quan fora del nostre país molta gent encara... Aquí, que ens agradarà que qui vulgui de vostès hi pugui participar lliurement per fer preguntes. En primer lloc, Quim Barceló, que està a la punta. Què tal? Bona nit. En Quim Barceló va començar a Ràdio que vam escoltar en el programa Despertador d'Andorra, Ràdio Flashback. La Marisol... l'Àlex Lliteres. Ho tinc aquí. Dirigeix i presenta els inicis. Albert, de qui va ser la idea i quines circumstàncies van permetre? Jo he pensat, he cregut en algun moment, que no s'explicava, que la història de Ràdio Andorra era una història una mica desconeguda. I que, per tant, crec que el que necessitaven era un llibre d'història. Per què no, i això és simplement un pensament meu en cap moment, per què no fer una Ràdio Andorra online? Que més o menys la cobertura seria la mateixa, ja que la faríem via internet, i per un altre costat seria la possibilitat de continuar fent aquell tipus de ràdio, aquell tipus, una mica el que a França diuen ràdio nostàlgia.